Ja sé que vostè ha vingut a parlar del seu llibre, però no sé si l'ha perdonat el seu germà. En relació a què? Home, ho dic perquè vostè ha destinat algunes crítiques al tripartit. Sí. Bueno, jo crec que se'ls han guanyat, no? Molt, segurament. Sí, molt. I jo crec que, a més, és important que la gent parli amb sinceritat i intenti fer un esforç d'objectivitat, que és el que intento fer. I no m'amago, que ho faig des d'una certa proximitat ideològica, si és que es pot parlar així, perquè vull dir, les fronteres estan molt perdudes, no? Però quan he cregut que Convergència estava presentant una alternativa millor que la que hi havia al govern, ho he dit tranquil·lament, i ara no em costa també dir que no entenc moltes de les coses que està fent el PSC. Els socialistes diuen que s'ha tornat convergent. Sí, però això és el sectarisme que ho fa dir. És a dir, jo crec que la gent ha de tenir la capacitat. En aquest país ens hem acostumat que per tot tu estàs amb uns o estan amb els altres, i arribem a la ridiculesa que hi havia gent socialista que vivia al centre de Barcelona i li passava el tren d'alta velocitat per sota de casa seu i encara anaven aplaudint, quan el lògic, home, si ets un enginyer i saps que allò funcionarà collonut, ho pots aplaudir, però el normal és que tu diguis, bueno, posats a fer, si he de votar prefereixo que passi pel litoral, o al revés, no? I aquí la gent no tria, no parla de les coses en funció del que creu o dels interessos personals, que són lícits, sinó dels interessos gregaris de partit. Això és ridícul. Escolti'm, què se sent de pixar al costat del rei? Vostè al seu llibre explica una anècdota que es va trobar en un viatge a la Costa Brava, es va trobar el rei, el va acompanyar al lavabo i els dos estaven davant, cara a la paret amb el que es fan aquests casos. Se sent una certa emoció perquè ets molt jove, però sent l'emoció de l'escup, no? Perquè jo pensava que allò era una gran exclusiva i realment per una persona que comença, que és un pobre corresponsal que l'han enviat a la costa a fer de reportero tribolete, doncs poder l'endemà titular amb un entrecomillat del rei, doncs, bueno, et fot molta il·lusió. A part d'això, emoció, diguem, pel personatge menys, poca, però divertit, molt divertit, el rei. Pujol, Maragall, Montilla, de la Rosa, Prenafeta, de tots els mandarins que passen pel seu llibre, quin és el que l'ha impressionat més? Mira, potser és el menys conegut, que és el Nobel, el Mahfouz, perquè em va donar una lliçó de mòduls, diguem, perquè jo anava allà amb la prepotència occidental de pensar que ell estava posat a dintre d'una de les seves novel·les, i el dia que em diu, escolta, jo estic aquí al Sheraton cada tarda perquè respiro llibertat, comoditat, etc. I a més em va impressionar aquella serenitat amb la que em va agafar la mà, em va tenir més de 2 hores, em va deixar estar xerrant amb ell més de 2 hores, no em va deixar anar les mans amb tota l'estona, i després saber que al cap de 10 anys es confirmaven els seus temors i que l'apunyalaven a la porta de casa seu, encara ara quan he hagut de reescriure aquests textos m'ha emocionat molt. Vostè explica també la fredor, vostè va ser un dels impulsors o dels promotors, juntament amb Josep Antic, el director de La Vanguardia, d'aquell famós editorial a favor de l'Estatut. Explica, un cert... se sent dolgut, perquè diu que ja va haver-hi una certa fredor al seu propi diari, no?, el periòdico. Sí, jo crec que es va entendre poc el que havíem fet, jo crec que és el moment en què Catalunya ha plantat més cara i on els mitjans de Catalunya han tingut més força, se'ns va criticar moltíssim. Des de Madrid se'm va atacar fins i tot personalment molt i no vaig sentir cap recolzament a la meva empresa, i a més molt injustament, perquè fixa't, ara amb la sentència de Bildu hem vist editorials a Madrid molt més intervencionistes que el nostre, clar, aquí sempre és el mateix. Quan des de Madrid els mitjans dicten la política que han de fer els governs o els partits o els tribunals, ningú diu res. Quan des de Catalunya, simplement, sense voler dictar el que havien de fer, simplement reclamàvem el to amb el que creiem que se'ns havia de jutjar, ja tothom es posa les mans al cap. Jo ho trobo un disbarat. Jo crec que era una línia que s'hauria d'haver seguit. Jo crec que Catalunya s'ha de fer sentir més sovint en veu col·lectiva. Ho havíem intentat abans, això s'oblida, però hi havia hagut un editorial conjunt, no de tots, però que havíem fet com a mínim amb el Segre, amb el 9-9, jo diria que amb Diari de Tarragona, quan la crisi de l'aigua, que hi havia començat a haver un cert enfrontament comarques-Barcelona, i van voler uns quants diaris de comarques i el periòdico fer una crida a que no es polititzés el tema i a que es parlés amb serenitat del tema de l'aigua. Li agraeixo molt que oblidessin la premsa digital, perquè no sé si l'hauríem signat. Sí, no, i recordo, jo diria que en vam parlar en aquell moment alguns dies. Bueno, aquestes coses les fas una mica sobre la marxa, les fas amb la il·lusió, amb la voluntat de fer el màxim consens, i vam pensar en el que vam pensar, i escolta, jo crec que vosaltres aneu tinguent molt progressivament el protagonisme que mereixeu i que això és inevitable que anirà creixent, no? Vull dir, tampoc heu de tenir pressa.
Tornem al seu llibre. Rajoy té fama de gandul? Sí, molta gent diu que és molt mandrós. Jo això no ho sé, el que sí sé és que dona la sensació que li interessen unes coses molt i d'altres molt poc. Jo el veig poc de president, o sigui, vaja, crec que arribarà a president. Jo crec que és un home que no serà feliç de president, sincerament. Coincideixo bastant amb vostè. No sé si, em sap greu dir-ho, però no sé si dona més imatge de lideratge la mateixa Esperanza Aguirre, que està molt més a la dreta, o fins i tot Alberto Ruiz Gallardón, que no el mateix Mariano. Sí, Gallardón, que segurament està encara més a la dreta que Esperanza Aguirre, el que passa que... Més a la dreta, sembla? Sí. Jo crec que ideològicament el més dretà del Partit Popular és Ruiz Gallardón, el que passa que és un home que li aplaudim, i jo mateix ho faig, les formes, és un home dialogant, és un home que no fa els estirabots que fa ella, però en canvi jo crec que en profunditat és un home més convençut d'idees més a la dreta que les... El PSOE ho té fotut? Molt, sí, jo crec que tindrà una patacada molt grossa i necessita repensar-se molt i airejar-se molt, i jo crec que és un partit absolutament encarcarat que viu anclat en el passat. Això inclou el PSC? Sí, també, jo crec que el PSC ja ara... Què aconsellaria ara vostè als dirigents de Nicaragua? Doncs mira, que s'aguantin uns dies en espera de les eleccions municipals i que creuin els dits esperant que d'aquestes eleccions, que sembla que hi ha uns quants candidats que pinten bé, i no només el PSC, a tota la política catalana... Bueno, jo crec que, per exemple, mira, molts noms femenins, moltes alcaldesses, candidata a Girona, candidata a Palamós, candidata a Salt, aquí el cinturó de Barcelona està ple de candidates, però hi ha també uns quants candidats, i a tots els partits, és a dir, ja hi ha alguns alcaldes joves, mira, el de Figueres, a Convergència, per exemple, hi ha tota una fornada de gent nova. Jo crec que la nostra generació, en fi, la generació que mana ara a Catalunya és una mica, té 4 o 5 anys més que jo, però me'n considero una mica, crec que aquesta és una generació esgotada, que hem de deixar pas a la gent que ve darrere, i espero que realment ens doni la sorpresa que hi hagi gent que es consolidi molt ràpidament. Jo tinc una certa confiança que d'aquestes eleccions ens sortirà una fornada de polítics molt diferents dels que coneixem ara. No has esmentat Jordi Hereu, no sé si és bo o és dolent. Bueno, Jordi Hereu jo crec que està refent un lideratge que no refent, perquè no l'havia tingut. Està descobrint ara que necessitava tenir un lideratge més gran. Jo crec que ho està logrant en campanya, havia fet una bona campanya i començava a escalar i a recuperar posicions. Jo crec que ara la decisió dels socialistes de Madrid l'han traït una mica i li han eclipsat tot el que havia fet, per tant jo... Sí, veig molt difícil que ara, en els dies que li queden, pugui trobar alguna cosa que li otorgui aquesta imatge de lideratge que estava tinguent, i per tant no ho sé, és un home que ha decidit lluitar, i per tant això a vegades la gent ho premia, i per tant és possible que faci un resultat, si no guanya, com a mínim faci un resultat tan bo com que li permeti presentar-se al Congrés del partit i liderar. Jo diria de tota manera que seria bo que en el partit, en el PSC, manegent més nova, fins i tot que Hereu, no dic que Hereu n'hagi de tenir un protagonisme en el món municipal del PSC, però jo crec que el partit s'ha de renovar molt més. Rubalcaba és l'animal polític més polític que ha conegut mai? Sí, jo crec que és un polític mastar pur pel bo i pel dolent. Rubalcaba o Chacón? Jo crec que Rubalcaba té més. A veure, si tu vols també és dels que jo crec que s'han de renovar, però no crec que amb la renovació per la renovació. Crec que Chacón no té el cos, no sé si d'aquí 8 anys demostrarà, de moment, diguem, és la persona que ha tret millor resultat a la història de Catalunya, però tampoc està demostrant la capacitat de lideratge vinguent a donar la cara aquí quan li venen maldades i la dinàmica no és la que va a favor seu. Jo crec que els lideratges es demostren en els moments difícils. Rubalcaba és un home molt més fet. Una gran frase, no? Digna de Churchill gairebé, no? No, però és veritat, és veritat. És a dir, escolta, si quan les coses no et van bé t'amagues, bueno, vull dir, ara, per exemple, amb tot el tema aquest econòmic, en definitiva el que s'estava discutint amb el fons de competitivitat era l'herència dels 8 anys de governs socialistes a la Generalitat, o presidits per socialistes. Maragall i Montilla són els que engeguen el procés estatut, el procés sistema de finançament, per tant el que ara es reclama és una derivada d'allò, és la culminació del procés. Per tant, el PSC no pot trair el seu propi partit i els seus propis presidents. Home, si en aquesta circumstància Chacón no dona la cara, encara que sigui per avalar el vot amb el PSOE, però explicant-te'l, jo com a ciutadà em quedo una mica perplexa, no? I quan ella és la que té els 25 diputats, és a dir, la que té el grup més potent, amb més raó té l'obligació d'estar aquí liderant aquest debat. Però amb l'Estatut, per exemple, el senyor Chacón també va tenir un silenci, gairebé un mutisme. Bueno, doncs per això li recordem tots un article amb Felipe González, no és suficient. Ella ha de venir aquí a donar la cara
i ha de venir aquí a debatre, i ha d'estar en els mitjans de comunicació de Catalunya, l'has de tenir tu, ha d'estar a TV3, ha d'estar en els diaris d'aquí, explicant-se, perquè ella és una diputada d'aquí, i no és raó que sigui ministre. Això que es diu és que ministre, ella està obligada... Escolta, a tota Europa i a tot el món hi ha pilons de ministres que un cop a l'any discrepen del seu govern i es posicionen a favor del seu territori perquè es deuen a una clientela, com és lògic. O sigui que no és veritat tot això. Chacón podria discrepar del PSOE alguna vegada i això li faria guanyar vots segurament en el conjunt d'Espanya perquè demostraria caràcter. I en tot cas el PSG té aquesta assignatura pendent, demostrar que pot defensar Catalunya sense convertir-se en un agravi permanent a la resta d'Espanya. Deixi'm continuar amb el seu llibre. Saragossa o Madrid? Són molt diferents. Els ha conegut els dos. He conegut els dos, són dos persones, jo crec, molt diferents. Madí, jo crec que és un home més pragmàtic. Bueno, no sé si diu, perquè Saragossa també va molt al gra, però Saragossa és més ideològic, diguem. El polític més fred i despietat de Catalunya. No, jo dic que en té fama. I que precisament a mi el que em sorprèn és que és una persona que té moltes debilitats humanes, és un home, diguem, que quan el coneixes i el veus condicionat, com tots plegats, com tu i com jo, com tots, per les famílies, per les petites coses de cada dia, bueno, el veig un home que es menja aquest monstre implacable que tothom veu i el veig un home vulnerable en alguns moments. Escolti'm, vostè que ha estat director del Periódico, el Periódico és el diari progre de Catalunya? Mira, si dius progre, en aquest sentit, entre cometes, que ara està tan denostat, jo et diria que no ho és, o que en tot cas em sembla que no ho ha de ser. Jo responc dels 4 anys que jo em vaig ser director, jo vaig intentar fer un diari obert, vaig incorporar moltes firmes i crec que vaig lograr incorporar firmes de procedència molt diversa. Crec que vaig fer un diari amb voluntat d'objectivitat, era un diari que tenia molt de predicament, per exemple, era el primer diari dels votants d'Esquerra Republicana, era el segon diari dels votants de Convergència, no era el primer diari dels votants d'Iniciativa, que és El País. Per tant, home, el Progrés sí, un diari de centre-esquerra, però amb voluntat precisament de no quedar... Quan referia exactament al seu període com a director, no? Dic en general. Però en general jo crec que el Periódico, i es veuen els temes del dia i aquestes coses, és un diari que defensa posicions, si tu vols, fins i tot socialdemòcrates o de centre-esquerra en general, però en canvi un diari molt obert a la discussió i al diàleg. Jo crec que la gran virtut del Periódico era la capacitat d'arribar a molts ambients a la vegada i posar damunt de la taula grans temes de debat. Jo crec que en aquest sentit ha fet uns grans serveis al país. Escolti, m'ha d'explicar què s'ha de fer per marxar del Periódico i tornar, que el facin director i tornar a marxar. Bueno, jo vaig marxar, a veure, jo era director, jo havia anat plegant de la redacció perquè havia començat a fer les promocions, jo he passat una mica per tot arreu, he sigut director de màrqueting, director de distribució, director de projectes, vaig acabar en el grup Z de director general de la unitat audiovisual, portava les ràdios i les televisions del grup Z, i en un moment determinat, quan va morir l'Antonio Asensio pare, el grup va començar a desinvertir. Un dia vaig anar a veure el fill i el conseller delegat de l'empresa, vaig dir, escolta, si esteu desinvertint jo no hi pinto res. Els van pactar que al cap d'un any plegaria, vaig plegar, però al cap d'un any em va tornar a trucar l'Antonio Fill per dir-me, escolta, m'agradaria tenir-te d'assessor, que estiguessis a prop meu. Vaig intuir que tenia ganes de, si em necessitava des de la perspectiva periodística, tenir-me a prop, vaig anar a ajudar-lo a fer assessorar-lo amb algunes inversions i algunes coses en aquests terrenys de nous mitjans, i al cap d'un parell d'anys d'estar-lo assessorant em va oferir la direcció. No és tan difícil. Escolti'm, si vostè fos Carles Slim i jo li preguntés com veu el futur de la premsa escrita, què em diria? Mira, ell té un punt d'escepticisme molt gran, però també ha invertit. Però també ell acabava de comprar accions, un paquet molt important al New York Times, per tant ell hi creu també, no? Jo crec que aquesta confrontació mitjans escrits audiovisuals no té cap sentit. És a dir, encara tu saps perfectament que encara molts mitjans, en els diaris, en els grups convencionals, els mitjans audiovisuals viuen encara del paper, però això cada vegada es va equilibrant més i arribarà un moment que serà al revés. Però al final l'important és el periodisme. Jo de tota manera penso que encara amb el periodisme digital de casa nostra hi ha d'haver una mica més d'humilitat. És a dir, jo crec que bé, jo crec que serà el triomfador del futur com és lògic, però que encara no tenim ni model econòmic ni model periodístic. Jo crec que encara hem de treballar molt més els llenguatges perquè van sortint possibilitats cada vegada més grans. Veurem si el Facebook d'aquí 5 anys serà el que és, jo penso que no. Veurem si el Twitter, jo penso que no. Però a partir d'aquí s'estan insinuant coses que fa 5 anys ni tu ni jo segurament, en fi, tu hi estàs més posat i podeu haguessis pensat. Jo no hi hagués pensat. No, jo no hi hagués pensat, però la gent que hi treballeu cada dia ja teníeu la intuïció. Crec que estan vinguent moltes coses en aquest terreny i crec que haurem d'estar molt al damunt
Això és molt pesat, hi ha molta gent que no ha tingut la paciència, que tenen... Els mitjans que han nascut fora dels grups tradicionals tenen més paciència per anar treballant, picant pedra i anar invertint i anar agafant un cos que el dia de demà els farà triomfar. Bueno, els grans grups volien entrar i moldre el primer dia. Llavors, quan han fracassat, han tornat a sortir fora i quan vulguin tornar a entrar els hi sortirà molt més car. Aquest és un món en què s'hi ha d'estar, sabem que encara no triomfarem avui mateix, que no guanyarem calés, que no trobarem el llenguatge que arribi a un públic tan ampli com tots volem, però si no hi ets no estaràs aprenent allò que el dia de demà et donarà aquest llenguatge. Deixi'm fer-li una última pregunta. Sé que està preparant un llibre sobre periodistes. Hem de patir? No, jo tinc alguns retrats més escrits, alguns d'ells són de periodistes, i després n'hi ha alguns relats una mica més llargs de 4 o 5 etapes de la meva vida quan era corresponsal, etapa, diguem, premsa comarcal, presència, marxa de la llibertat... Bueno, doncs alguns records d'això que intenten explicar, després primera etapa periòdico, etapa país, direcció periòdico, ara, una mica tota... Bueno, tinc ganes d'explicar això i trufat amb uns quants personatges, alguns periodistes i alguns que no, però en la seva relació amb els periodistes, gent de la gastronomia, de la cultura, etc.